ensenyar en realitat vol dir pensar, estructurar, escollir, perquè al final tots els productes, tot el que tu veus que t'està envoltant, és d'aquella manera però hauria pogut ser d'una altra. Tu quan veus qualsevol objecte, tu potser no et preguntes de què està fet o no, de què no està fet, però molta sensació que et transmet aquell producte, molt és per la tècnica amb la qual s'ha utilitzat per fer-lo. Llavors, el que és interessant és que tu amb la tècnica siguis capaç de produir emoció. A mi m'agrada que la llum que rep la pròpia làmpara deixi veure coses interessants del propi producte i de la seva construcció, que apagada es decori, però que no sigui tampoc massa estrident, i que quan estigui encesa doncs, tingui aquesta segona vida que, ostres, que maco això, no? La nit ha de ser de nit. Això d'intentar substituir la llum del dia a la nit és una bestiesa. Jo soc molt impacient. Quan decidim fer un producte, llavors després es fa un prototip, fins que tu no estàs veient això, hi ha moltes coses, tu te les imagines tu, moltes vegades les transmets a l'equip, però en realitat el qui està veient allò acabat, el qui més ho està veient ets tu, i fins que no ho veus i et fas, diguéssim, ah, sí, és el que jo volia, aquest moment és bastant... crea impaciència. Què veig quan veig una làmpara que he dissenyat jo? Satisfacció. Si està bé i ha quedat bé, molta satisfacció. Quan algú està ben fet, m'agrada molt enfatitzar-ho, encara que no sigui nostre o meu.